Bon dia, començam amb imatges avui ja un poquet més nítides. Començam a deixar enrere ja la pols en suspensió. Això sí, encara queda un poquet d'humitat i també el que queda és aquesta calor, que poc, ja ho veiem, va a menys, anirà a menys i serà, sobretot, a partir de demà vespre i el cap de setmana, quan serà història aquestes temperatures. Imatges del Parc de Sóller, ahir mínima de 28 graus, avui la temperatura ja davallava fins als 24. De totes maneres, és una temperatura realment elevada, molt per damunt del que seria normal, del que seria habitual, però sí que l'any passat ja han tingut un descens que ha estat més evident en el cas del ponent de l'arxipèlag, i com més cap a l'est, sobretot en el cas de Menorca, aquest descens era molt insignificatiu, pràcticament, per mort de la presència encara de Niguz, encara quedava aquesta pols en suspensió. Anem a veure temperatures, aquests valors nocturns, que avui, com dèiem, en general han davallat i ho han fet sobretot en el sector de les Pitiuses. Destaquem aquesta mínima de 19 graus en el cas de Sant Joan de Labritja, que contrasta amb aquests 26 que vàrem tenir ahir, per tant, una davallada de 7 graus, també en el cas de Vila, aquesta davallada ha estat evident. En canvi, com deien, com més cap en el llevant de les Illes i també en el sector litoral de Mallorca, li costava més de davallar, en el cas de Ciutadella ha baixat aquests 3 graus, també en el cas del Mercadal o en el sector també de Portopí. Per tant, depenent de l'indret, avui ja s'ha notat aquesta refrescada i aquesta pròxima nit, ja ho deien, serà encara més evident aquesta davallada del termòmetre que continuaran vista a la matinada de dissabte. Anem a veure, també seran notícies, ja ho deim, aquestes precipitacions, aquests ruixats, aquestes tempestes. Aquí tenim el model d'alta resolució d'Harmony per aquestes pròximes hores. Per avui cap vespre en general, aquest cel destapat, sobretot cap a punt d'Eivissa i Formentera, més Niguz, sobretot cap en el llevant, amb possibilitat de qualque ruixat, ara ho comentarem. Aquesta pròxima nit, tranquil·litat, i a partir de demà de matí, sobretot demà migdia, començaran a arribar els Niguz, creixeran sobretot a punts de l'interior de totes les illes, i fixeu-vos ja pel migdia donant aquestes precipitacions en el cas de Mallorca, però serà sobretot entre les 12, les 6, les 7 de demà cap vespre quan tindrem aquest gruix de ruixats, de tempestes, que de manera puntual seran intenses i poden afectar totes les illes. Fixeu-vos, ja ho deim, sempre que ho mostrem, és un model de previsió, no vol dir que hi hagi de ploure aquí on indiqui aquest mapa, però la màxima probabilitat és sobretot cap en el sector centre i est de l'illa de Mallorca. Fixeu-vos amb aquest color, amb precipitacions que poden superar els 30-40 litres per metre quadrat. Demà cap vespre, demà hora baixa i vespre aquesta treva, i a partir del vespre, la matinada de dissabte, tornarien a arribar ruixats, sobretot afectant a punts del nord de l'arxipèlag. Situació, per tant, marcada per aquest ambient variable, i ja ho veiem amb les fotografies, amb les vostres fotografies que ens heu enviat, aquesta sortida de sol, podríem dir, marcada per aquests cirrus, per aquests Niguz prims, que eren, sobretot, més significatius, més espessors en el llevant de l'arxipèlag, i el dematí començava amb el cel tapat en el cas de Menorca i també cap a punts del llevant de Mallorca. Imatge des de Sarràpita, amb aquesta mà que ara un poquet moguda, continuarà aquests dies. No tindrem una mà tranquil·la, plàcida, durant les pròximes jornades. I acabem des de Ferreries, amb aquests cúmuls que creixen a hores d'ara i que de manera puntual poden deixar qualque ruixat. Anem a veure amb les càmeres en directe quina és la situació. Començant precisament cap a Menorca, cap a Nautaro, amb aquest cel en general enterbolit, aquest cel tapat, s'intueix qualque cúmul, temperatura que en el Mercadal ara mateix no arriba en els 29 graus, per tant, aquest ambient, podríem dir, més fresquet. Anem cap a una altra banda, anem cap al sector del sector d'Eivissa, amb una temperatura de 29 graus, i aquest ambient, en general, bastant calitjós. Acabem el repàs cap al sector de Mallorca, la Serra de Tramuntana, ara mateix amb 23 graus i aquestes humitats elevades, entorn d'un 81%. Anem a veure les imatges del satèl·lit Meteosat. Amb aquest Niguz, com dèiem, presents sobretot cap a punts del llevant de l'arxipèlag. Niguz que aquestes pròximes hores, en general, aniran a menys i afectaran sobretot
a punts de Menorca i a punts de l'illa de Mallorca. Bé, amb aquest mapa hidrobàric, per demà, amb aquestes temperatures a uns 5.500 metres, que seran encara bastant baixes, sobretot en el sector de Mallorca, també en el sector de Menorca, amb aquesta possibilitat, com dèiem, de precipitacions que, de manera puntual, tornaran a ser intenses. Anem a veure ara imatges. Anem cap a la Xina. És el tifó Muifa, un tifó que afecta el sector de Xangai, aquí amb vents que superen els 120 km per metre quadrat i amb aquestes precipitacions intenses, aquestes onades que pareix que continuaran durant les pròximes hores. No, estoy bien. Anem a veure la previsió per aquestes pròximes hores. Ja ho deim per avui cap vespre, en general, més sol, sobretot cap a punts del ponent de l'arxipèlag i aquesta possibilitat de qualque ruixat, sobretot cap a punts del nord de Mallorca i també cap en el sector de Menorca. Per demà, jornada de variabilitat i a partir de mitjan de matí, sobretot a partir de migdia, creixement de núvols, un núvols que poden deixar ruixats, tempestes a qualsevol banda de l'arxipèlag. Però atenció, en el cas de Mallorca, que poden ser puntualment intensos, venir acompanyats de calabruix i amb aquestes tempestes, ja ho deien sobretot en el sector centre i est d'aquesta illa. No els descartem a la resta de l'arxipèlag i aquestes temperatures que tenen tendència a anar per avall. Previsió per les pròximes jornades, marcada per aquest dissabte, encara amb precipitacions, sobretot en el nord de les illes durant la matinada, i a partir del cap vespre poden arribar aquests ruixats cap a Eivissa, Formentera. Temperatures més baixes, aquest ambient relativament fresquet, amb temperatures que pujarien lleugerament en vista de diumenge, amb bastant de sol, i la pròxima setmana començaria amb aquesta variabilitat, però ja sense precipitacions i el quedem amb un ambient en general més agradable. Aquí ho deixem, que vagi bé.